El llicenenc Fran Sánchez va assumir dimarts a primera hora del matí la gerència de la Mancomunitat. Fa 10 dies, el fins aleshores director general de serveis, al càrrec durant un any i mig, David Sanitges, va fer-li el traspàs de cartera i Sánchez s'ha posat a treballar de seguida. Aquests dies sovintegen les trobades amb la presidenta de l'organisme, l'alcaldessa de Lliçà de Vall, Marta Bertran. L'encàrrec de la Junta és que la Mancomunitat pugui seguir creixent en serveis per a una població conjunta que arriba a gairebé als 40.000 habitants, impulsar el treball en xarxa entre els 4 municipis. Sabem que, doncs, que el Fran és una persona que estima la Mancomunitat i que la coneix, per tant estem doncs, esperançats en que les coses aniran bé, que tirarà els projectes endavant i que trobarà nous projectes per fer i per desenvolupar. Els primers temes, les prioritats d'aquesta nova etapa, ja estan sobre la taula del nou gerent. Fran Sánchez també arriba amb les idees clares. Posarem molts esforços amb la construcció de la piscina coberta i amb la negociació de la finançació d'aquest equipament. Haurem d'acabar de fer aquest traspàs de l'Institut, no? Aclarint tots els temes de registrals i de més, perquè realment puguem fer aquest traspàs efectiu a la Generalitat, que serà un tema important per la Mancomunitat, perquè despedim el nostre gran projecte, però també un tema important per l'Ajuntament de Santa Eulàlia, no? Que acull, diguéssim, per fi el seu institut municipal. Un altre tema destacat per Sánchez és donar un nou impuls a l'escola d'adults, segons el nou gerent, per fer-la més transversal, per acompanyar els cicles educatius i per donar resposta a la formació professional que demana el mercat de treball. Fran Sánchez serà el cinquè gerent de la Mancomunitat en els darrers 10 anys, després que el 2012 l'organisme forcés la marxa de Francesc Delgado, acusat de malversació de fons. Josep Punyó, Antoni Marc, Tirer Rovira i David Sanitges, aquests dos últims com a directors generals de serveis, han assumit un càrrec que la Mancomunitat voldria que tingués més estabilitat. De moment, Sánchez s'hi estarà 2 anys. La jornada laboral és del 50%.